que l'origen d'aquests projectes d'innovació ha estat una convocatòria feta pel Ministeri d'Educació i Ciències, per la Secretaria de Formació Professional, en la qual es convidava a centres i empreses a, de manera conjunta, presentar projectes que fossin de recerca aplicada i que tinguessin una possible aplicació industrial. És el que normalment es diu una qüestió de recerca i desenvolupament. Això es va estar obert a tot Espanya, es demanava que hi hagués col·laboració de diferents centres, instituts i empreses, i gràcies a l'empenta de molts profes d'aquí a l'institut i evidentment dels mateixos alumnes, doncs l'institut es va presentar a 7 d'ells, i dels 7 aquests en varen concedir 6, dels 6 3 dels quals hem set coordinadors d'aquests projectes, i això ha portat, més enllà dels resultats, doncs de que, com aquell que diu, en un rànquing a nivell d'estat espanyol, doncs siguéssim en aquest cas el 9è centre més innovador, diguem, i a nivell de Catalunya el primer de tots a nivell de projectes presentats. Bé, això té poc valor, en canvi el que sí que té valor és el per què fem aquestes coses o per què es fan aquestes coses des de l'institut. La primera d'elles, i molt senzilla, és que des de sempre l'institut ha intentat que el que es fes recerca aquí tingués una aplicació directa a les empreses i al món empresarial de la comarca. I perquè això era l'única cosa que dona valor a la recerca mateixa. I a la vegada que això involucrés tant a alumnes com a les empreses, de tal manera que els alumnes poguessin després desenvolupar aquests coneixements a les empreses, però també que les mateixes empreses poguessin treure partit dels coneixements que s'imparteixen aquí. Per tant, és d'aquelles experiències reeixides, que vol dir moltes i moltes hores de feina. Per tant, quan veieu els diferents projectes, tingueu present que darrere hi ha una feina molt gran i intensa, però també és de les més plaents de totes, perquè en el fons és el que estem pretenint tots els que estem aquí a la sala, no? És a dir, que simplement tots plegats puguem, a través de la investigació i a través del treball, doncs puguem assolir un millor nivell de vida i per tant tinguem més possibilitats de treball i de millora de la qualitat de vida en la nostra comarca.